18 de setembre, hem sortit a les 8 del matí de Premià de Mar amb direcció a Logronyo, on farem nit, i demà continuarem fins a arribar a la Fletxa, a la vall de Lena, Astúries, que serà el nostre punt d'estada per les nostres sortides. És la primera sortida, una mica llarga que fem, encara amb el Covid entre nosaltres, i la fem en aquesta vall que sempre que hi he passat m'he quedat amb les ganes de parar uns dies per pujar al poble de Pajares. Després de quasi 6 hores de carretera ja hem arribat a Logronyo a l'hora de dinar, cosa que hem fet, i després hem anat a l'hotel a descansar una estona. I ara hem sortit a donar la volta perquè avui són les festes de Sant Mateu, patró de la ciutat. Els orígens de la festa es remunten al segle XII. La ciutat de Logronyo, en obtenir la categoria de vila, tenia dret a celebrar una fira anual, acte que la va convertir en una seu important de comerç de la regió. L'arrencada de les festes comença amb un breu discurs des del balcó de l'Ajuntament, amb el llançament d'un coet que és el tret de sortida a les festes de la Verema riojana, amb 7 dies de celebracions. Després de passejar una estona, ens retirem a sopar i descansar, que demà tenim una altra tirada de 5 hores per carretera. Ja anem camí a la vall de Lena, un consell del Principat d'Astúries que compta amb una població de 11.278 habitants i la seva capital és Pola de Lena, amb 8.682 residents. Després d'unes hores de carretera ja hem arribat a la Fletxa, que és una localitat del concejo de Lena. Actualment compta amb una població aproximada de 26 persones i 15 vivendes. Ja estem davant de la casa on passarem aquests 8 dies que estarem a la vall. Així que descarregarem el cotxe, anirem a dinar i per la tarda descansarem, que demà ja volem anar a Gijón. Aquests dies, com que les distàncies són curtes, sortirem a fer les visites després d'esmorzar i avui visitarem Gijón. Bé, ja hem arribat a Gijón, que en asturià es diu Xixón, que té una població d'uns 274.000 habitants. Ara estem entrant al casc antic de Gijón, que té el nom de Cimadevilla, i després anirem pujant fins a arribar al turó de Santa Catalina per veure la famosa escultura L'Elogi de l'Horitzó, de l'escultor Eduard Chillida, que per gaudir-la t'has de situar al centre d'ella i tancar els ulls. Gijón fou un important centre anarcosindicalista i socialista, bressol de destacats militants de la CNT. Amb l'esclat de la Guerra Civil, el 18 de juliol de 1936, la ciutat i els seus habitants es van mantenir fidels al govern legítim de la República i es formà el Comitè de Guerra de Gijón amb majoria anarquista. A partir de 1830 comença la revolució industrial a la comunitat, amb l'explotació del carbó, i més tard amb l'establiment de la indústria siderúrgica i naval. El matí ens ha passat volant i ara anirem a dinar, que ja és molt tard. I després ja tornarem cap a la Fletxa, que el temps pinta pluja. Ens hem llevat amb pluja i aprofitarem per anar a comprar queviures i descansar. I esperem que demà faci bo per intentar arribar-nos
a Heries i Vendueños, que són dos llogarets que els tenim a dalt de la muntanya a uns 3 quilòmetres i que tindrem que anar molt en compte perquè ens han dit que el camí és molt estret i costerut. Avui també ens plou, però menys, i ja estem a la parròquia de Sant Claudi d'Heries, que està composta de 7 nuclis de població que reuneixen un total de 16 habitants. El seu poblament es remunta almenys a l'edat mitjana, ja que s'han trobat restes d'un monestir del segle X. Per la seva banda, l'església parroquial dedicada a Sant Claudi manté la data del 1175 en una de les seves pedres. Els habitants d'aquests nuclis d'alta muntanya, els joves baixen a treballar als pobles de la vall i la gent gran treballa en la terra i cuiden del bestiar. Després de passar les magres pel mal estat de la carretera per culpa de la pluja, hem arribat al nucli de Vendueños, que compta només amb 11 habitants i que ens recorda molt com eren els pobles de muntanya a Catalunya abans de l'esport de l'esquí i del lleure. És de suposar que per l'estiu això deu estar més animat. Aquí en aquest poble es troba l'ermita de Nostra Senyora de Vendueños, que està situada en un petit turó a tocar del poble. I tot passejant ens hi arribarem, que es tracta d'un santuari d'estil gòtic, fundat a l'any 905, i que el rei Alfons III i la reina Jimena el van donar al bisbat d'Oviedo. Està situada al sud-oest del port de Pajares, per la qual cosa va ser una de les parades més socorregudes dels pelegrins que feien el camí de Sant Jaume, des de Lleó passant per Oviedo. Al segle XVI es va construir l'actual santuari sobre les restes de l'anterior, i davant del pòrtic principal hi ha la casa de novenes, que habitava un ermità cuidador del santuari, i encara avui és refugi de peregrins. Amb el temps que ens està fent, no crec que pugi ningú, i només hi ha l'encarregat del refugi. Així que nosaltres ara ja baixarem cap a la Fretxa a dinar. A la vista que el temps està molt insegur, no anirem enlloc, així que aquesta tarda la passarem passejant pel poble per estirar una mica les cames. Avui el bon temps tampoc ens acompanya, així que no farem gaires quilòmetres i ens dedicarem a visitar el que vagi sortint al nostre pas. Hem parat a Campomanes per visitar la seva estació de ferrocarril, perquè aquí a Astúries les estacions són una mica singulars i hem pogut veure el pas d'un comboi i també al fons de la imatge el pas d'un tren d'alta velocitat per la línia que puja de León cap a Gijón. Després de Campomanes hem baixat a la Cobertòria, que és un nucli amb una població de 13 habitants, i tenen una estació de ferrocarril que anys enrere era força important amb categoria d'apartador, que connectava amb el ferrocarril miner de via estreta del grup Cobertòria de la companyia anglo-espanyola Fàbrica de Mieres, que va construir en aquest indret una estació de classificació de carbó i mineral de ferro, i també un centre de mercaderies que baixaven del port, juntament amb la instal·lació d'un taller de material mòbil. I aquí posem fi al nostre primer vídeo de 2 de la nostra estada a la Vall de Lena.